Hola, què tal? Com esteu, policies en progrés? Espero que vagin molt bé la constància. I res, aquest és un altre vídeo. Els vídeos, com bé sabeu, els faig per mi mateix, però si algú ve aquí, a aquest canal, i diu, bon dia, pues, aquest material em resultarà de molta ajuda, pues mira, pues m'alegraré i benvinguts siguin a aquesta gent. Bueno, avui anem a parlar del títol 3 de la Constitució, de les Corts Generals. Què hi ha a remarcar de les Corts Generals? Bueno, les Corts Generals és un òrgan bicameral. Què vol dir que és un òrgan bicameral? Que es compon del Congrés i del Senat. I la seva funció és d'exercir la potestat legislativa. Què vol dir la potestat legislativa? És la capacitat d'aprovar les lleis. A l'article 67 el parlarem després junt amb l'Estatut dels Parlamentaris, de manera que ara parlarem del 68 i el 69. Article 68 del Congrés i article 69 del Senat. El Congrés, com a mínim, segons la Constitució, ha de tenir 300 persones, com a màxim 400, però segons la llei orgànica de règim electoral té 350. Al Congrés s'elegeix per sufragi universal, lliure, igual, directe, secret. I en el Congrés, a diferència del Senat, ho comentarem després, que això és important i entendreu diverses coses. El Congrés, el nombre dels diputats és proporcional al nombre d'habitants. Després, duració de 4 anys. Després direm quines són les excepcions. Us ho dic ara i us ho repeteixo després. Durada de 4 anys màxima, però realment pot estar reduïda en cas d'eleccions anticipades o de no poder exercir, que el president no investeixin al president. Després, atribucions del Congrés: representar el poble espanyol, exercir potestat legislativa, aprovar pressupostos, controlar l'acció del govern. Ara anem a parlar del Senat. Aquesta pregunta em va sortir de què és el Senat? Em va sortir a unes oposicions. És molt fàcil. És la cambra de representació territorial. Per què és la cambra de representació territorial? Pues perquè va en funció al territori. Per exemple, Madrid. Si us fixeu, millor dit, si no m'estic avançant massa, si us fixeu, van 4 senadors per província. Llavors, a Madrid què passa? Van 37 diputats al Congrés i només 4 senadors. A Barcelona, 32 diputats al Congrés i 4 senadors perquè són senadors per província. Per aquest motiu és cambra de representació territorial. I després, ja sigui, per exemple, Lleida, Girona, Tarragona, tenen també 4 senadors. Després, a les illes de Gran Canària, Mallorca i Tenerife, 3 senadors. A les altres illes, 1 senador i 2 senadors per Ceuta. Després, important, ja tenia en compte que per comunitat autònoma hi ha un senador extra per comunitat autònoma i un senador per cada 7 milions d'habitants. Per cada milió d'habitants, ara estava pensant en Catalunya. Un senador per cada milió d'habitants. Què passa? Catalunya té 7 milions d'habitants, per tant Catalunya tindrà un senador per comunitat autònoma i un senador per cada milió d'habitants. Si té 7 milions d'habitants seran 7 senadors i, sumats els 7 senadors al senador que li pertany per comunitat autònoma, tindrà 8 senadors. Llavors, senadors que hi ha provincials 208, autonòmics 58 i totals hi ha 266. La duració, la mateixa, 4 anys, que es pot veure reduïda en cas d'eleccions anticipades o que no s'escolleixi el president a l'investidura. I les atribucions que té el Senat: representar el poble espanyol, exercir la potestat legislativa, aprovar els pressupostos i controlar l'acció del govern. Les mateixes que amb el Congrés. Ara tornarem a dalt
perquè parlarem de l'Estatut dels Parlamentaris. A tenir en compte principi d'independència, inviolabilitat i immunitat. Independència, inviolabilitat i immunitat. El principi d'independència està a l'article 67. Principi d'inviolabilitat. D'independència. Recordem, el principi d'independència està subjecte al mandat imperatiu. Què vol dir el principi d'independència? Que els parlamentaris no estan lligats a cap mandat imperatiu. O sigui, que poden votar el que vulguin, sense estar obligats a ser-ho. Després, què pot passar dins dels seus partits? Aquí jo no em ficaré, però potser jo imagino que si un partit vol que votis una cosa i després no la votes, imagino que el que deu de passar portes cap a dins. Imagino. És que al cap de 4 anys potser no estiguis a les llistes per ser entre els candidats com a congressista o com a senador. Però bueno, el que ens hem de quedar és amb el principi d'independència, que no hem d'estar lligats a que els parlamentaris no estan lligats a cap mandat imperatiu i vol dir que poden votar el que vegin convenient. Després anem a l'article 71, que aquí trobarem el principi d'inviolabilitat al 71.1. I què vol dir inviolabilitat? Pues que poden dir el que vegin convenient o votar el que vegin convenient. Després, el tercer principi, recordem, independència, inviolabilitat i immunitat. I el d'immunitat és que no poden ser detinguts a no ser que cometin delicte flagrant. Què és un delicte flagrant? És un delicte que es fa en aquell mateix moment. No poden ser inculpats i processats per un òrgan judicial, a no ser que la cambra, per majoria absoluta, li concedeixi a un jutge. Val. Després d'això, anem a parlar de l'article 72, que està massa resumit aquí i jo l'engrandiré més. Hem parlat de l'Estatut dels Parlamentaris i ara parlarem de l'article 72, que és l'autonomia de les cambres. Què vull dir? Que les cambres actuen amb 3 sentits de forma autònoma sense dependre de cap altre lloc. Una banda és autonomia pressupostària, si voleu apuntar-ho, apunteu, igual que el que he dit abans de l'Estatut de Parlamentaris d'Independència, Inviolabilitat i Immunitat. Recordo, autonomia de les cambres, autonomia pressupostària, autonomia organitzativa o funcional de govern intern i autonomia administrativa. L'autonomia pressupostària és que quan s'aproven els pressupostos a cada una de les cambres es fa un pressupost lliure i autònom. Després veiem el que hi ha en dietes i transports i però en fi, autonomia pressupostària, ¿vale? 72.2. Autonomia organitzativa, funcional o de govern intern. És que cada cambra escolleix els seus membres òrgans, com el president, el vicepresident, les comissions. I després està l'autonomia administrativa, que és que ells mateixos regulen les funcions del personal, els horaris del personal, els funcionaris interns, tot el que hi ha per allà interiorment. Vale. Parlarem una mica del funcionament, de com funcionen les sessions. Les sessions ordinàries, important això, van en 2 períodes, de setembre a desembre i de febrer a juny. Setembre a desembre i de febrer a juny. Després hi ha les sessions extraordinàries, que es fa a petició o del govern o de la Diputació Permanent, que en breu parlarem de la Diputació Permanent, o a través de la majoria absoluta dels membres de qualsevol cambra. Val.
Ara, el funcionament de les cambres es pot fer, article 75, per ple i comissions. Què és el ple i què són les comissions? El ple és quan tots els diputats i tots els senadors s'ajunten per aprovar una qüestió o per a alguna sessió de control. A les sessions plenàries s'acostumen a reunir per grups parlamentaris i les comissions és una part representativa dels membres, una part proporcional dels membres que hi haurien d'haver al ple. Després, l'article 78, que és on tenim les anomenades diputacions permanents. A les diputacions permanents són per quan no hi ha sessions ordinàries i són extraordinàries. Un repàs dels membres de les diputacions permanents. Hi ha 2 diputacions permanents, la Diputació Permanent del Senat i la Diputació Permanent del Congrés. Cada diputació permanent té 21 membres, i un dels quals és el president, o bé el president del Congrés, o bé és el president del Senat. Les seves funcions, les funcions de la Diputació Permanent són vetllar pel poder de les cambres, convalida decrets lleis, convoca les sessions extraordinàries i intervé en els estats d'alarma, excepció i setge. Anem a parlar sobre el procediment legislatiu. Com ho farem en cas d'aprovar una llei? Quan ho presenta, anem a parlar de la iniciativa legislativa i també del projecte de llei. Quan el govern proposa una llei, és un projecte de llei. Quan un altre òrgan que no sigui el govern fa una proposta de llei, li direm iniciativa legislativa. Els òrgans que poden realitzar una iniciativa legislativa són o el grup parlamentari, o 15 diputats, o 25 senadors, o assemblees de les comunitats autònomes, o per iniciativa legislativa popular, però ha de reunir 2 condicions. Un aval mínim de 500.000 signatures i no poden ser proposats sobre lleis orgàniques, pressupostos, indults o tractats internacionals. Després, anem a parlar sobre el tipus de lleis que hi ha. Anem a l'article 81, tipus de lleis que hi ha. Mirarem les lleis orgàniques, lleis ordinàries, decrets legislatius i decrets lleis. Important, les lleis orgàniques i les ordinàries, per si us pregunten, perquè és important, lleis orgàniques i lleis ordinàries són les que intervenen el poder legislatiu, o sigui, les Corts Generals. Els decrets legislatius i decrets lleis sí que també les Corts Generals, el poder legislatiu té una mica de part, però interven més el govern, l'executiu. Però això primer donarem les orgàniques i les ordinàries i després decrets legislatius i decrets lleis per separat. Anem a parlar de les lleis orgàniques. Les lleis orgàniques s'aproven a les Corts Generals per majoria absoluta i el que es pot aprovar per una llei orgànica són drets i llibertats de la Constitució espanyola, o sigui, els articles del 15 al 29 de la Constitució espanyola, normes i estatuts, o sigui, els estatuts d'autonomia, normes electorals, vull dir, la llei orgànica de règim electoral, i tot allò que digui la Constitució que s'ha de fer per llei orgànica. Per exemple, què diu la Constitució que s'ha de fer per llei orgànica? Doncs, per exemple, la llei orgànica de forces i cossos de seguretat, la 286. Després, la llei ordinària. Acabem de fer la llei orgànica. La llei ordinària.
la resta de lleis que no es facin referència al que anomena l'article 81 de lleis orgàniques hauran de ser aprovades per les Corts Generals i seran en matèries que no s'han de regular per llei orgànica. I s'aproven per majoria simple. Anem a continuar amb els decrets legislatius i els decrets lleis. Un decret legislatiu només es pot aprovar pel govern si les Corts Generals aproven una delegació i la delegació es fa per llei. O sigui que la delegació es vote a les Corts Generals. Sobre els decrets legislatius no podem regular matèries sobre les lleis orgàniques, o sigui, estatuts, drets fonamentals de la Constitució espanyola, el règim electoral, tot allò que estigui previst a la Constitució espanyola, com la de forces i cossos de seguretat, el defensor del poble o el dret de reunió, per exemple. Ara anem a parlar dels decrets lleis. Els decrets lleis es fan en cas d'extraordinària necessitat i són provisionals. I per a ser definitius, el Congrés les ha de convalidar en un mínim de 30 dies, si no, aquesta llei queda derogada sense efectes. I per tant, sí que hi ha, com ben vist, els decrets legislatius i els decrets lleis, sí que participa el govern, participa l'executiu, però el legislatiu aquí té el poder a través de les delegacions i al decret llei el legislatiu doncs té el poder en base a les convalidacions. Doncs anem a un puesto que està una mica de moda per el tema català últimament, que és article 92, que ens parla dels referèndums. Els referèndums, què ens diu la Constitució? Ens diu que són decisions polítiques de transcendència especial, són consultius i hauria de ser convocat, els referèndums són convocats pel rei a proposta del president i una llei orgànica regularia les condicions dels referèndums. I per acabar anem a parlar dels tractats internacionals. Sobre els tractats internacionals, com funcionen? Doncs per als tractats internacionals les Corts haurien d'aprovar una llei orgànica per autoritzar a d'altres òrgans de govern que puguin negociar el tractat internacional. Poden ser tractats polítics, militars, convenis amb d'altres estats, abarquen quasi tot. I a tenir en compte que una vegada es fan els tractats, el Congrés i el Senat seran informats. I abans de que formen part del nostre ordenament jurídic, es pot intentar derogar la norma al Tribunal Constitucional. En cas que, perquè com bé sabem, la Constitució va per sobre de tot, i si veiem que hi ha alguna cosa que potser no quadre, pues se pot intentar derogar. Si no, doncs ja formaria part del nostre ordenament jurídic. I res, fins aquí l'explicació del títol 3 de la Constitució. Espero que us hagi servit. Jo ho utilitzaré com a audiollibre o audioconstitució en aquest cas, no? I res, jo ja sabeu que això ho utilitzo per mi mateix i si ve algú, doncs benvingut. I res més, desitjo que li fiqueu constància i ens veiem al pròxim vídeo.